Donem pas a l'Albert Batet, també de la candidatura de Junts pel Sí, diplomat en Administració d'Empreses i Direcció, alcalde de Valls des del 2008, diputat al Parlament de Catalunya del 2006, potser, crec, per Tarragona. Ha tocat tota mena de regidories, urbanisme, hisenda, casc antic, president de la Diputació de Tarragona, a l'Associació Catalana de Municipis, a Municipis per la Independència, està en tot el teixit social que pot i bé, li dono el pas perquè us expliqui també un complement al que han dit els dos anteriors. Molt bé, molt bon dia a tots i a totes. És un goig poder participar en l'Assemblea Nacional Catalana del Vendrell i els companys que aquí són aquí, amb aquest matí tan especial. Mireu, soc alcalde de Valls i també soc castellera. I soc casteller de la Colla Vella. He dit el que he dit clar abans de començar aquí al Vendrell, que hi ha uns anys que els nens del Vendrell i la Colla Vella eren com ara els castellers de Vilafranca i la Colla Vella una rivalitat molt forta. A la història de Valls hi ha dos moments únics i excepcionals que les dues colles s'han unit. Ha passat dues vegades a la història. Una és per obligació. Acabada la Guerra Civil, l'alcalde franquista, l'alcalde Fàbregas, una sola nació, una sola pàtria, una sola colla. I tots junts van fer la barreja. Per obligació havien d'anar, perquè si no anaven al Cortalillo o els tiraven un tiro. Vull dir, no, eren temps convulsos, no? Però aquesta vegada era per obligació. Això va durar poc. Us podeu imaginar que això va acabar com el Rosari de l'Euro. Però n'hi ha un altre, molt més interessant al meu entendre. Ja sabeu que a Valls la rivalitat entre la Colla Vella i la Colla Joves doncs és d'orilla, és pitjor que un Barça Real Madrid, jo diria. Hi va haver una vegada que de forma excepcional i de forma voluntària i volguda per part de les dues colles es van ajudar per un objectiu comú. Era un dia que estàvem molt lluny, hi havia poca pinya, hi havia risc de no poder fer castells i les dues colles es van unir i van ajudar-se mútuament a fer castells. Junts pel Sí, que és la candidatura que aquí representem, la Teresa Vallverdú, d'aquí de Baix Penedès, jo de Valls, doncs és això. És a dir, és aquesta unió excepcional per anar a aconseguir quelcom excepcional. Ens preguntàveu, què farem el dia 28 de setembre? Home, el dia 28 de setembre farem en funció del que fem el 27 de setembre. Si el dia 27 de setembre no guanyem, doncs ens quedarem com estem ara o pitjor. O pitjor. Perquè vindrà una pisonadora, és a dir, el dia 27 de setembre es comptaran 6 i es comptaran nos. I si els 6 no guanyen els nos, el Rajoy, el Aznar, el Felipe González, l'Esperanza Aguirre, tots aquests que ens estimen tant, tots aquests, bueno, escolta, jo crec que faran festa major si guanyen. I preparem-nos, perquè si han patit amb el català a l'escola durant aquests 4 anys, preparem-nos el que vindrà. Si han patit per finançar els serveis públics que hem construït durant tots aquests anys els catalans i les catalanes, com és els hospitals, les escoles, preparem-nos. Per tant, l'única alternativa que tenim pel futur, pel progrés social, econòmic, cultural del nostre país és que el dia 27 de setembre guanyem. I això no està assegurat. Jo crec que aquí al Vendrell en sou molt conscients també d'això. És a dir, a Catalunya hi ha llocs que nacionalment està més fort i llocs que està més fluix. I convé que el dia 27 de setembre fem entendre a tothom que és clau pel futur i el progrés de les pròximes generacions dels catalans i de les catalanes. Per tant, a partir del dia 27 dependrà el dia 28 dependrà el que passi el dia 27. Si va bé, esperem que vagi bé. Cal que tothom vagi a votar. Cal que tothom mobilitzi aire, cel, terra i el que sigui necessari.
És com quan vas a fer un 3 a 10 a Vilafranca, que has de fer vindre, escolta'm, els avis, les àvies, tota la família, doncs a fer pinya amb un castell un dia que és un dia important, no? Doncs el dia 27 de setembre, escolta'm, no es pot quedar ningú sense anar a votar. Que voti el sí. Que voti el sí. Els altres si no hi van a votar no els animarem, tampoc, no? Però, en tot cas, hem de guanyar. Si això va bé, si el dia 27 a la nit podem celebrar que hi ha més vots del sí que del no. Quina serà el que des del Parlament de Catalunya hi presentàvem el full de ruta també amb les entitats que ho han fet possible des de Junts pel Sí. Doncs primer, fer una declaració formal al Parlament i s'inicia el procés d'autodeterminació de Catalunya. El més important durant aquests pròxims temps, si això va bé, és fer les coses ben fetes. És donar seguretat jurídica, donar continuïtat política, institucional, donar continuïtat als serveis i que les coses les farem bé. Els catalans ens agrada fer bé les coses. Doncs a partir del 27, si tenim majoria, podrem fer les coses bé. Hi haurà un govern de concentració, intentar buscar el màxim d'unitat, iniciar un procés participatiu per fer la Constitució catalana i anar duent a terme totes les lleis des del Parlament de Catalunya per donar seguretat jurídica, per donar continuïtat institucional i política i fer les coses ben fetes. Per això necessitem un ampli recolzament. Per això necessitem que el dia 27 tinguem molta força per poder fer les coses. Com més siguem, més bé les coses farem, més força tindrem. I per tant, escolta'm, doncs jo crec que aquest és el primer missatge clau que crec que ens tocava donar. L'Albert ens acaba de complimentar aquestes idees. Entenc que alguna cosa més ens aporta. Bé, no gaire cosa més, no? Perquè ja ho ha explicat molt bé la Teresa, no? En tot cas, un nou estat el podrem decidir entre tots, que la majoria de partits o la majoria de sindicats o de societat civil no ens pugui decidir, no? I ens podem autoorganitzar nosaltres. Per què arribem el 27 de setembre? El Jaume Bel, el nostre cap de llista d'aquí de la demarcació de Tarragona, de Junts pel Sí, és una persona que havia sigut diputat del Congrés dels Diputats pel Partit Socialista de Catalunya, pel PSOE, havia tingut una tradició federalista i ell explica molt bé i ens diu sempre: estem cansats d'estar cansats. Durant molts anys hem intentat canviar l'estat espanyol, hem intentat aportar l'estat espanyol, hem sigut sumament solidaris, hem intentat modernitzar un estat. Això sorgeix ja en la transició democràtica de l'any 78, amb la Constitució, amb el que fa el catalanisme polític, per tal de poder ajudar a construir un nou estat amb noves oportunitats. També va sorgir durant aquests 35 anys de democràcia, on hi ha hagut avenços, on hi ha hagut fruit de pactes i fruit de negociació i fruit d'acords, doncs hi van haver avenços des del punt de vista de país. Però ha arribat a una situació en què això és inaguantable. No es pot aguantar. Quan tu veus que aquí has de fer esforços molt forts, perquè clar, les empreses catalanes són les empreses que paguen més impostos de l'estat espanyol, i veus que part dels teus recursos no s'executen aquí amb garantir l'estat del benestar que ens ha costat durant molts anys construir-lo, i que es dediquen a fer vies sense trens, AVE sense trens i sense passatgers, i autopistes sense cotxes de la resta de l'Estat, fa qüestionar si aquesta col·laboració i aquesta voluntat d'ajuda i de modernització durant molts anys ha sigut possible. El fet més significatiu va ser fruit de l'últim Estatut d'Autonomia del Parlament de Catalunya. I si em recordeu, avui surt una entrevista a La Vanguardia de Felipe González. El Felipe González la setmana passada va fer una carta que ens deia de tot. Y avui diu que en la reforma de la Constitución entendremos que Catalunya sea una nación. I ara ja proposa alternatives. Però clar,
nosaltres, gat escaldat, amb aigua tèbia en té prou, no? Perquè l'última reforma de l'Estatut va haver una persona que va ser president de l'estat espanyol, que es deia Zapatero, que va vindre aquí al Palau Sant Jordi, tot ple, tots emocionats, i va dir: Pascual, apoyaré la reforma de estatuto que apruebe el Parlament de Catalunya. I aquest senyor no devia saber que el seu partit hi havia l'Alfonso Guerra amb el cepillo, que ahí vamos a cepillar l'estatut, ja no tenim cepillado, i quan no tuvieron cepillado ens el van deixar aprovar. Nosaltres, bona gent, els catalans bona gent, vam dir, bueno, cepillado, tracatrà, te l'empasses, l'aproves en referèndum, la majoria de catalans el voten a favor d'aquest estatut al referèndum, però ens vam descuidar que hi havia una cosa que se'n deia Tribunal Constitucional. I el que nosaltres havíem aprovat en referèndum, el Tribunal Constitucional, 8 persones, despatxos tancats, van decidir doncs, que encara s'havia, entre altres coses, treure el concepte que Catalunya era una nació. Cosa que ara diuen que ens volen fer. Doncs bé, doncs estem cansats d'estar cansats. Ja no tenen credibilitat. I això és el que decidim el 27 de setembre. Durant tots aquests anys ho hem intentat tot. Ho hem intentat tot. És més, les últimes eleccions del Parlament de Catalunya, que va convocar el president de la Generalitat, doncs eren amb clau de decidir quants catalans hi havien a favor del dret a decidir a Catalunya. I al Parlament de Catalunya hi va haver una majoria del 80%, en el qual els partits portaven el seu programa electoral que estaven a favor del dret a decidir. Entre els quals hi havia el Partit Socialista, cosa que ara doncs, ha canviat i ja no defensa, no? I doncs hi havia una majoria molt gran de catalans a favor del dret a decidir i un compromís de poder-ho exercir. Durant aquests 2 anys i escaig d'aquesta última legislatura hem intentat amb diferents iniciatives, i la Teresa ho ha pogut votar al Parlament i hem pogut votar diferents iniciatives per poder exercir aquest dret a decidir. Una va ser demanar que l'estat espanyol ens transferís la possibilitat de fer un referèndum a Catalunya. I el Partit Popular i el Partit Socialista, etc., van votar que no. I no ens van poder transferir aquesta possibilitat. L'altra possibilitat, una escletxa que teníem de l'últim estatut, era la possibilitat de fer una llei de consultes i poder fer una consulta. Vam tirar endavant aquesta llei de consultes, la vam aprovar al Parlament de Catalunya, vam acordar data i pregunta, el dia 9 de novembre, etc. I l'estat espanyol va suspendre, el Tribunal Constitucional, que fins a Ciutadans va suspendre la llei de consultes i ens van invalidar el dia 9 de novembre. I llavors la Generalitat de Catalunya, el president, van exercir i fer un procés participatiu. Imagineu, anat cada vegada un llençol menys. Un procés participatiu, on hi van haver més de 2 milions de catalans i les catalanes que van exercir el seu dret a decidir i van poder tirar endavant. La resposta el 9 de novembre va ser una querella contra el president de la Generalitat de Catalunya, contra la consellera d'Ensenyament i contra la vicepresidenta. La resposta a les urnes per part de l'estat espanyol van ser querelles i amenaces. I ara ho tornen a fer. I ara, el 27 de setembre, és la consulta que no vam poder realitzar el 9 de novembre, la realitzem el dia 27 de setembre, en el qual exercirem la nostra autonomia, exercirem el reconeixement de que som una nació, que podem decidir, que podem votar, i per tant hi haurà sís i hi haurà nos. I no ens confonguem. Els partits que encara tenen alguna esperança, Unió Democràtica, Podemos, Guanyem, Iniciativa, Partit Socialista, a la nit electoral del dia 27 de setembre, els seus vots, els vots de Pablo Iglesias, el vot de l'Espadaler, del Duran i Lleida, estaran comptats juntament amb els vots del Rajoy, de l'Aznar i del Felipe González. Seran comptats de la banda del no. No estaran comptats de la banda del sí, no. Es comptats de la banda del no. Per tant, a tothom que pugueu fer arribar un missatge de que les eleccions del 27 de setembre són claus i que hi ha sís i que hi ha nos i que no hi ha diferents sís
i diferents no. No, hi ha 6 i que hi ha no. I en funció del resultat doncs, podem desenvolupar a partir del 28, doncs, com hem explicat abans, des del Parlament de Catalunya, amb una voluntat de fer bé les coses, perquè si ho fem bé ho podrem fer possible.